Benvinguts a Conflictes Silenciats, amb el suport de l'Escola de Cultura de Pau de la Universitat Autònoma de Barcelona. Un podcast per explicar les guerres oblidades, silenciades i marginades, les que no surten a les portades dels diaris. Avui, quart episodi, dedicat a Filipines. Filipines pateix des de fa més de 50 anys dos conflictes violents amb milers de morts. La guerra contra la rebel·lió comunista i el conflicte Moro a l'illa de Mindanao. Des dels anys 70 es parla de 150.000 morts arran del conflicte Moro i d'unes 50.000 més causades per la guerra contra els comunistes. I recentment ha esclatat un nou front, el conflicte entre la Xina i Filipines pel control del Mar Meridional. De tot això i més, segurament en parlem en profunditat amb Jordi Urgell, investigador i codirector de l'Escola de Cultura de Pau de l'Autònoma, imparteix a més docència sobre anàlisi de conflictes, negociacions de pau i relacions internacionals. Què tal, Jordi, com estàs? Bé, molt bé. Sí? Molt content d'estar aquí amb vosaltres. Gràcies. Molt bé. Avui parlem de Filipines, un país totalment desconegut i oblidat, crec jo, per segurament bona part de la nostra audiència a Catalunya. Per tant, situem-nos primer en el mapa, val? En aquest podcast que fem molt pedagògic, molt bàsic. Quin és el context geogràfic, geopolític de les illes de Filipines? Veurem un mapa ara, o sigui, imagina't. Perfecte. Doncs estem al sud-est asiàtic, a la part insular del sud-est asiàtic. Filipines és un país de més de 7.000 illes, un país molt poblat, al voltant de 115 milions de persones, un país colonitzat des de mitjans del segle XVI fins al 1898 per Espanya, i un país que s'incardina en una regió al sud-est asiàtic, aquí, ara veig que està aquí el mapa, sí. Fragmentada geogràficament i geopolíticament, una regió molt interessant, molt complexa, una regió Àsia Oriental que inclou el sud-est asiàtic, que molts anàlisis diuen que està cridada en el segle XXI a ser un dels epicentres de la conflictivitat mundial. Sí, aquí no surten al mapa, però si anéssim més cap al nord veuríem que aquest arc d'inestabilitat que descric començaria a la península coreana, amb tot l'expedient nuclear, les disputes al Mar Groc. Si anem baixant al mar de la Xina oriental, amb disputes importants i potencialment importants entre la Xina i el Japó. Si seguim baixant a Taiwan, que veurem què passa, i si seguim baixant, vegem ja les Filipines, que està a un extrem del mar de la Xina meridional, que és una de les regions econòmicament més importants del món i una de les regions geopolíticament més complicades. Crec que després, en la mesura que tinguem temps, en parlarem una miqueta de com Filipines recentment s'ha vist està anant cap a una major confrontació militar, política i diplomàtica, sobretot amb la Xina, en el marc d'un conflicte entre diferents estats fins a 6 estats. Per tant, la regió on s'incardina Filipines és una regió geopolíticament molt interessant. Sí. De fet, avui parlarem d'història de Filipines perquè jo no era prou conscient que, clar, Filipines pateix conflictes armats violents des de pràcticament els anys 70, des de fa més de 50 anys. Quins diries que són els principals focus de conflicte al país, ara? Correcte. En termes de conflictivitat armada, intentant resumir molt, Filipines s'enfronta a dues insurgències armades des de finals dels anys 60, una d'inspiració comunista maoista i una altra al sud del país, a Mindanao, amb grups musulmans que anomenem Moro i que després ho explicarem. En tercer lloc, tenim aquesta confrontació militar amb la Xina en el marc del conflicte al mar de la Xina meridional. Això està vinculat d'alguna manera perquè l'actual president ja ha dit diverses vegades que vol centrar-se cada cop més en la defensa externa del país, amb la sobirania nacional, amb la integritat territorial del país, i això d'alguna manera implica redirigir l'atenció diplomàtica, els recursos i les capacitats militars i bèl·liques cap a la defensa exterior i no tant cap a les insurgències armades. Per tant, resumint, dos conflictes armats interns que ja van cap als 60 anys. Que ara en parlarem. Efectivament, una confrontació política, geopolítica amb la Xina
I atrevessant tot això, una situació de drets humans complicada, que crec que no tenim temps d'abordar-ho, però per posar-vos un exemple recent, la Cort Penal Internacional actualment està investigant l'expresident fins a l'any 2022, Rodrigo Duterte, per l'anomenada guerra contra les drogues. Les entitats de drets humans diuen que fins a o inclús més de 30.000 persones van ser assassinades en el marc d'aquesta guerra contra les drogues, i hi ha altres problemàtiques vinculades als drets humans, potser ho explicarem més tard, però bàsicament dos conflictes armats interns i una de caràcter més extern. Comencem pel que crec que és més antic, que és el conflicte violent obert històric que hi ha amb els comunistes a Filipines. Hi ha del New People's Army, l'NPA, i el govern de Filipines. De fet, aquesta organització vinculada al Partit Comunista va ser declarada com a organització terrorista per la famosa llista dels Estats Units i la Unió Europea. O sigui, per tant, aquí, això de què va? O sigui, és una rebel·lió comunista dels anys finals dels 60, si no m'equivoco. Efectivament. Però que esdevé violenta, no? Que esdevé un conflicte armat, no? Sí, crec que al principi del podcast, crec que tu mateix esmentaves que s'estima que unes 50.000 persones han mort al llarg d'aquests 50 i escaig anys. És el New People's Army, aquesta guerrilla comunista maoista, sorgeix a l'any 69, és el braç armat del Partit Comunista de Filipines, i és un conflicte que té molt a veure amb la pròpia estructura econòmica del país, com va passar també amb altres colònies espanyoles, caracteritzades per una alta concentració de la terra, explotada per una oligarquia molt clara, explotació camperola, i per tant això ha estat molt present des de que Filipines és un país independent. Fins al 1898 va ser colonitzat per la corona espanyola, del 1898 a l'any 46 per Estats Units, que això després té relació amb això mateix, i un cop Filipines és un país independent, ja des de la Segona Guerra Mundial ja hi ha un moviment armat, que no m'hi extendré, que té a veure amb la pròpia desigualtat i amb les dificultats d'accés a la terra i amb la concentració i la tinença de la terra en poques mans. El conflicte de l'NPA o maoista té a veure amb la concepció que té el moviment comunista de Filipines com un país semifeudal, semicolonial, i per tant tenen un programa de 12 punts que no explicaré, òbviament, però és una agenda política que té molt a veure amb la reforma agrària, amb la industrialització nacional, amb l'antiimperialisme, és a dir, el fet de tallar o de rebaixar la dependència política respecte dels Estats Units, que en aquell moment tenia fins a 15.000 soldats estacionats de manera permanent, algunes de les bases militars més grans al sud-est asiàtic i Àsia en general estaven a Filipines. Per tant, és una agenda d'aquest, hi ha altres qüestions d'aquest tipus. El New People's Army és un grup que la seva composició creix molt ràpidament des de finals dels anys 60, arriba a un pic de més de 25.000 combatents. Això s'explica bàsicament per la lluita contra la dictadura, que això no ho he esmentat, de Ferdinand Marcos, una de les dictadures més conegudes potser del segle XX. La pròpia dinàmica de Guerra Freda, la lluita contra la dictadura fa que el nombre de combatents de l'NPA... Que tenien el Vietnam i la Xina a pocs quilòmetres. Hi hauria una influència maoista, has dit, no? Efectivament, el New People's Army és un moviment comunista, però, diguéssim, s'inspira molt en diverses coses del pensament Mao, no? La guerra popular prolongada, no? La idea de la participació de la gent, de les masses en una revolució nacional democràtica. Tot això és important en aquest conflicte. De la mateixa manera que el New People's Army puja, arriba a un màxim a mitjans dels anys 80 i a principis dels anys 90 comença la davallada. Sí, caiguda del mur, desaparició de la Unió Soviètica, el canvi de rumb de la Xina també. Aquí, com està l'actualitat d'aquest conflicte? Perquè sembla que està una mica cap avall, no? Sí, efectivament. Hi ha una davallada des dels anys 90, al final de la Guerra Freda, que afecta molt això, la pròpia recuperació de la democràcia a Filipines a principis dels anys 80, el moviment comunista no sap capitalitzar és a dir, no sap capitalitzar tots els esforços que havia fet per lliurar-se de Ferdinand Marcos. Hi ha unes decisions internes per qüestions ideològiques, que ara seria llarg d'explicar, però hi ha una davallada. Com està la situació actual?
el govern fa anys que diu que està a punt de derrotar militarment el New People's Army. A mi em sembla bastant objectivable dir que el moviment comunista, en comparació, per exemple, a la seva situació mitjans dels anys 80, és més afablida. És una insurgència per això o un conflicte, perdó, que segueix generant desenes de morts cada any i, per tant, segueix el moviment comunista i, en particular, el seu grup armat, el New People's Army, segueix sent una amenaça clara a la sobirania nacional, una amenaça bastant clara en termes de mortalitat, en termes de projectes de desenvolupament, empreses. Per tant, jo diria que pot l'NPA guanyar la guerra? No, clarament no. Clar. Està derrotat militarment? No. I a més recordem que Filipines és un país amb moltes regions molt abandonades de la mà de l'Estat, amb alts nivells de pobresa i de desigualtat, i això doncs el moviment comunista sap diguéssim, segueix reclutant de manera bastant nombrosa, tenint una presència, així com als anys 80 estava a les més de 80 províncies del país, avui dia ja no, està més circumscrit en algunes de les províncies, però segueix sent un actor armat i, òbviament, ha tingut, diguéssim, doncs la contrainsurgència de l'Estat ha fet, diguéssim, la pressió militar, la pressió política, és a dir, l'Estat està pressionant també aquí el fenomen del red tagging, no? És a dir, com està assetjant, criminalitzant, inclús a vegades assassinant líders polítics socials que diuen que pertany al moviment comunista, clandestí. Que és com dir que pertanyen a un grup terrorista, no? Efectivament, perquè va ser considerat terrorista. I en paral·lel a tot això hi ha unes converses de pau que van oscil·lant, que van estar negociant des de fa més de 40 anys. Val. L'altre conflicte històric a les Filipines és el que té lloc sobretot a l'illa de Mindanao, que es refereix a la insurgència del poble moro, que ara explicarem què és, que no té res a veure amb l'insult que aquí coneixem. Explica'ns de què va això per gent que no sàpiga res sobre el conflicte moro-Filipines. Vols que comencem per explicar... De fet, tenim un mapa, no? També, per situar-nos... Efectivament. Aquesta zona vermella és... Aquesta zona vermella és la zona de la illa de Mindanao i de l'arxipèlag de Sulu de majoria musulmana. Del poble moro, que si et sembla bé comencem explicant perquè realment sobta molt. Poble moro és un concepte que va ser acunyat pels colonitzadors espanyols quan van arribar a les illes de les Filipines al segle XVI, no? Filipines en nom de Felip II. Llavors conquesten més o menys, no? La part nord, Luzon, el centre, Visayas, i quan arriben a Mindanao es troben amb un conjunt de grups que ja havien estat islamitzats prèviament, i per analogia amb el que estava passant a la reconquesta a la península, el que havia passat a la península Ibèrica, doncs en ser població musulmana, diguéssim, els anomenen moros. No? Són un conjunt de 13 grups etnolingüístics diferents que s'autoreconeixen a si mateix, li han donat la volta al concepte, no? Que va ser acunyat pejorativament, però li han donat la volta i ara es reconeixen conjuntament com a poble moro, Bangsa moro. Quina és la dinàmica política aquí? Doncs, per què lluiten? Per què s'ha generat aquest conflicte? La narrativa moro sosté que en 5 segles les campanyes de control i annexió territorial per part de la corona espanyola i d'assimilació cultural i religiosa mai van reeixir del tot. A Mindanao els pobles musulmans estaven organitzats en sultanats, que és una estructura política pròpia de l'islam. Per tant, per avançar molts segles, ja des de principis del segle XX, sota administració dels Estats Units, i posteriorment ja Filipines independent, el 1946, el problema no es resol, és a dir, hi ha un greuge d'una banda econòmic claríssim, en el sentit que les províncies més empobrides del país estan a la illa de Mindanao, i després hi ha un altre fenomen, que és una mica difícil d'explicar, que alguna gent de la narrativa moro parlen de colonització demogràfica, però que té a veure amb la transferència o l'arribada massiva de població d'altres parts del país, sobretot de Visayas i de Luzon. En aquell moment... No musulmana, sinó cristiana, suposo? Efectivament. Filipines és un país de majoria catòlica, per tant, població camperola, sobretot catòlica d'altres parts del país, que per escassedat de terra i per equilibrar demogràficament el país, arriben a Mindanao. Però això té diguéssim, l'envers de la moneda és que el poble moro sent
que ha estat minoritzat a la seva pròpia terra, que hi ha un procés de despossessió territorial i que si a principis de segle la població musulmana a Mindanao o en algunes parts de Mindanao era abrumadorament majoritària, a finals dels anys 70 la proporció o el percentatge s'ha reduït al voltant o menys del 20%. Això provoca un esclat primer en forma de milícies, si vols, comunitàries, i ja a finals dels anys 60 amb la creació d'una guerrilla, una insurgència gran, que va arribar a tenir 30.000 combatents, per tant una guerrilla important, que és l'MNLF, el Moro National Liberation Front, que és com s'autonomenen, i que és una insurgència que quan sorgeix té el recolzament d'alguns països, com Líbia, per exemple, com Malàisia, fins i tot l'Organització de la Conferència Islàmica reconeix l'MNLF com el representant legítim del poble moro al sud de Filipines, que és una cosa bastant estranya de veure. Això, en un context en el que el dictador de l'època, Ferdinand Marcos, imposa l'estat d'emergència, la violència esclata i desenes de milers de persones moren en pocs anys. Clar. Sí, aquí és un conflicte bastant violent, no? Sí. És un conflicte que en el seu... És a dir, la mortalitat... Als anys 70-80, no? Sí, sobretot. La mortalitat principal es concentra als anys 70, fins al punt que la cosa havia escalat tant que Muammar al-Gaddafi, que tenia una ascendència important sobre l'MNLF, propicia un acord de pau a l'any 76 que no s'aplicarà i que, per tant, haurem d'esperar 20 anys més fins a l'any 96 perquè s'apliqui aquest acord de pau amb l'MNLF. Però això no explica la totalitat del conflicte. Com acostuma a passar en d'altres casos, hi ha una escissió de l'MNLF, que és el Moro Islamic Liberation Front, que per qüestions estratègiques, és a dir, suposava el procés de pau, hi ha qüestions també de posar més l'accent en qüestions religioses, no? Per això es diu islàmic i no nacional, personals, de representació cultural, etc. L'MILF, sorgit a finals dels anys 70, prossegueix la lluita o el conflicte armat amb l'estat filipí. I per fer-ho ras i curt, arribem fins l'any 2014, en el que després de 17 anys de negociacions entre l'Estat i l'MILF, el Moro Islamic Liberation Front, s'arriba a un acord de pau. Què passa? Que, com havia passat, sorgeixen escissions de l'MILF que s'oposen a l'acord de pau. Encara més radicals, suposo. Efectivament, amb una mirada més, amb una agenda clarament més islamista, inclús alguns d'ells jihadista, i això, d'alguna manera, conflueix, 2014, més o menys, que és quan se signa l'acord de pau, conflueix en el moment en què Estat Islàmic, no?, a Iraq i a Síria, irromp. Atemptats a Europa, etc. No? Sí. Efectivament. I aleshores és com una mena de l'aliança entre Estat Islàmic i aquests grupuscles, molts d'ells oblidats per la comunitat internacional o invisibles, si vols, és conveniència mútua, no? En quin sentit? Que per aquells grups que operaven en regions selvàtiques, utilitzar la terminologia, el nom, l'estètica d'Estat Islàmic, del califat, els hi dona visibilitat, no? Els recursos d'Estat Islàmic els hi donen una major coordinació i capacitat bèl·lica, i per altra banda, Estat Islàmic pot sostenir que ha establert una nova península o vilayat del califat global. Sí. Per tant, es va arribar a proclamar, una cosa estranya per mi, no? Que es va arribar a proclamar un emirat del sud-est asiàtic a Mindanao, en la línia, suposo, dels califats, dels emirats, no? Proclamats per l'ISIS en el seu moment, o Estat Islàmic, no? Però tenen una agenda islamista jihadista com la d'Estat Islàmic, o què? Sobretot ara, que l'Estat Islàmic també ha fet una mica de ballada, no? Sí, començant pel principi, Sergi, fixa't que Estat Islàmic proclama una província del califat, fixa't que el sud de Filipines, si recordeu el mapa, està molt a prop de països que són de majoria musulmana, com Malàisia o com Indonèsia, que és el país amb més població musulmana del món. Sí. Per tant, és una província del califat amb epicentre a Mindanao. Per què? Perquè hi ha una guerra que durava 40 anys, per tant hi ha les condicions, i per tant el que fa Estat Islàmic és impulsar l'acció d'aquests grups. Això es visibilitza de manera molt clara l'any 2017, en el qual aquests grups es coordinen per posar setge a una de les principals ciutats del sud de Filipines, que es diu Marawi, i això provoca una batalla de 6 mesos entre les forces armades i una confluència de grups islamistes
diria els noms, però crec que seria massa complicat, Sí. que provoca la destrucció molt important de la ciutat. Són 6 mesos de guerra important. Fins al punt que Filipines ha de demanar ajuda a països de la regió per fer front a aquesta situació. Des d'aleshores, des del 2017 fins ara, per pressió militar, l'acció d'aquests grups ha anat també, diguéssim, cap avall, no? En termes de mortalitat. Vale. Digues, perdó. No, per anar més per anar ràpid, avançant. perquè si no se'ns correcte. menja el temps. Sí. De tot això, al poble de la regió de Mindanao se li havia, a través d'acords de pau o de processos de negociació, se'ls havia ofert una major autonomia a la regió. Això s'està complint o no s'està complint? Un dels aspectes fonamentals de l'acord de pau del 2014, que he esmentat abans, amb l'EMA i l'EF, després de 17 anys de negociació, és l'establiment d'una regió autònoma, que es diu Bangsamoro, per les regions de Mindanao de majoria musulmana. Val. Això s'està implementant, hi ha un desplegament institucional d'aquesta nova autonomia al sud del país. Actualment està en fase transitòria i el líder històric de l'EMA-LF, de la guerrilla, és el cap de govern d'aquesta nova regió autònoma. Fins l'any que ve, que hi haurà per primera vegada les eleccions i, per tant, hauran de competir i veure qui detempta les majories en el Parlament i en les noves institucions de govern. Això s'està fent raonablement bé i, en paral·lel, hi ha un procés, un altre dels aspectes destacats de l'acord de pau, és la desmobilització i reintegració a la societat civil de 40.000 combatents, 40.000 de l'EMA-LF. I això està en procés. No dels nous grupuscles, aquests que encara estan Aquests són els que s'oposen a l'acord de pau. S'entén. I, per tant, qualsevol de les dues coses que no funcioni, el desarmament de l'EMA-LF o el desplegament institucional de la nova autonomia pot comportar que hi hagi frustració, descontentament i, per tant, això passi a engrossir les files de grups que s'oposen a aquest acord de pau. I el tercer, que ja estem a les acaballes del podcast, conflicte que teníem en mans és la confrontació militar creixent entre la Xina i Filipines al mar Meridional. Sí. Això de què va? O sigui, això pot ser sèrio? Diguem, aquí ja són pesos pesants, perquè és l'exèrcit de Filipines i l'exèrcit de la Xina, no? Lluitant pel domini i pel control d'aquesta zona del mar, dels mars del sud, no? Que es deia, no? El mar de la Xina meridional. Sí, efectivament, si ens mirem en termes de mortalitat, res, però en potència és una situació que pot escalar. De moment, què tenim? En els últims anys hi ha hagut un increment molt clar de la confrontació militar entre la Xina i els Estats Units en el marc del conflicte al mar de la Xina meridional. El mar de la Xina meridional, si recordeu el mapa, és una regió important. És a dir, s'estima que més d'un terç del comerç mundial global passa per aquesta regió. Sí? Wow. Més de la meitat de vaixells pesquers del món operen aquí, reserves de gas i petroli importants, això en termes econòmics. Però és que geopolíticament és una regió on hi ha fins a 6 estats que tenen disputes territorials, sobretot en el marc, és massa concreta, de les illes Spratly i Paracel. 2 dels estats en disputa són la Xina i Filipines. Quin és el problema? Que la Xina, reclama el 90% del mar de la Xina meridional. I això se solapa amb les zones econòmiques exclusives d'alguns d'aquests països, incloent Filipines. Això ha comportat que hi hagi hagut, en els darrers anys, cada cop més topades entre vaixells guardacostes de Filipines o de la Xina. Passa que això té un potencial d'escalada important i recordem, a més, que Filipines té un tractat de defensa bilateral amb els Estats Units. Què vol dir això? És com una aliança militar normal, com la OTAN, no? Si hi ha una agressió contra la integritat territorial de Filipines, els Estats Units, en virtut d'aquest tractat, es veu obligat a intervenir, i ho ha dit, de la mateixa manera que té un tractat bilateral de defensa amb Japó. I per això abans he esmentat una altra situació. Recordem, a més, que recentment els Estats Units i la Filipines han acordat la instal·lació de noves bases militars a Filipines, algunes de les quals a tocar de Taiwan. Per tant, tot això fa que en potència sigui un conflicte que pugui anar més. Fins ara la Xina la Xina considera que tota aquesta regió és la seva zona d'influència natural, té una estratègia, diria jo, opinió personal, assertiva, agressiva, en el sentit de que té una estratègia de crear i militaritzar illes artificials per diferents motius.
ha fet cas omís d'una sentència d'un tribunal internacional que diu que no tenen dret sobre la regió que reclama, i per tant jo diria, després també hi ha el joc d'hegemonia o la competència per l'hegemonia global entre Estats Units i Xina, que s'expressa a moltes parts del món, però si en un lloc jo crec que té possibilitats de que de que hi hagi tensions polítiques importants, és aquí. És aquí, És a dir, que va més enllà dels 6 països que tenen reivindicacions territorials, sinó que hi ha també un joc de Xina i Estats Units, no? Estats Units s'aproxima a la regió dient, no?, defensar la llibertat de navegació en aigües internacionals, i Xina contesta dient, escolta, si jo em posés a navegar al golf de Mèxic, no?, tu què estaries dient, no? Per tant, tu estàs intentant, a través dels teus aliats, no?, Filipines, Austràlia, Corea del Sud, Japó, estàs intentant encerclar-me amb bases militars per contenir la meva, diguéssim, expansió en una zona d'influència natural. Per tant, aquí hi ha un joc de narratives que pot arribar a tenir conseqüències geopolítiques, veurem, no? Molt interessant. T'anava a preguntar, així molt ràpid, pels processos de pau que s'han obert, s'han tancat, s'han mig obert a tota la regió en aquests conflictes, i si eres optimista o pessimista, per acabar. Tenim poc temps, però què? Com ho resumeixes? Sí, perdona. Respecte del conflicte a Mindanao, soc relativament optimista, perquè els 2 grans acords de pau amb l'MNLF l'any 96 gairebé s'ha implementat del tot. Amb l'MILF, el del 2014, crec que anem bé. Queden uns 16.000, si no vaig errat, combatents de l'MILF pendents de desmobilitzar, i veurem com van les eleccions de l'any vinent. A més d'això, hi ha un problema històric de milícies privades armades en mans de polítics locals i una proliferació i circulació d'armes molt important a la regió, però sóc optimista respecte del futur d'aquesta nova regió que s'ha creat al sud de Filipines, a Mindanao, respecte de les negociacions amb el referent polític de l'NPA, del conflicte comunista que hem explicat. Aquí no ho soc tant. Les negociacions van començar a la segona meitat dels anys 80, per tant, imagina't, no?, quantes rondes de negociació. I seria llarg d'explicar-te, crec que no sé si tenim temps o no, però aquí hi ha un problema bàsicament de voluntat política, que l'estat filipí considera que pot derrotar militarment l'NPA, el moviment comunista, i per tant, quin incentiu té per negociar cap reforma estructural de tipus socioeconòmic, polític, constitucional. I per la banda del moviment comunista, la sensació des de fora és que les negociacions de pau han estat una plataforma més per avançar la seva revolució nacional democràtica, però no queda clar que l'aposta prioritària sigui per resoldre el conflicte a través del diàleg. No està del tot clar. Per tant, l'any passat van reprendre les negociacions després d'un impàs de 7 anys, i per tant estem en un moment particularment ara, el 2024, d'una certa esperança, però si pugem al zoom, són unes negociacions que porten més de 40 anys, no? I per tant veurem tant de bo que arribem a un final polític o dialogat, o que la solució sigui política i dialogada i no de derrota militar d'una de les parts. Veurem. Molt bé. Doncs acaba aquí el podcast de Conflicte Silenciat sobre Filipines. Moltes gràcies, Jordi Urgell, per explicar-ho. Ja sé que t'has vist atropellat, però jo crec que ho hem explicat molt bé. Moltes gràcies. I s'ha entès. Gràcies també a l'Escola de Cultura de Pau de la Universitat Autònoma per ajudar-nos a fer aquest podcast i visibilitzar conflictes oblidats pels grans mitjans, i gràcies també al suport de l'Agència Catalana de Cooperació en el desenvolupament per fer-ho possible. Fins la propera.